Tal dia com avui van néixer aquests artistes. Pere Borrell i del Caso, 1835 Puigcerdà. Pintor i pedagog que s'inspirà sempre en la natura. Conreà el gènere, el retrat i la temàtica religiosa. Jeroni Miquel Sunyol i Pujol, 1839, Barcelona. Escultor minuciós, obsessiu amb la perfecció. Va fer poca obra, però d'altíssima qualitat. Romà Ribera i Cirera, 1848, Barcelona. Pintor descriptiu i analista, habilíssim. Retratista de la vida burgesa i aristocràtica del tombant de segle. Ricard Canals i Llambi, 1876, Barcelona. Pintura que fusiona naturalisme burgès, modernisme i influències impressionistes. Tomàs Boix i Soler, 1886, Solsona. Viatger incansable per Catalunya, expositor reconegut i amic de molts pintors que acull sovint a casa seva. Daniel Sabater i Salabert, 1888, València. Academicisme simbolista, conegut com el pintor de les bruixes Antoni Tàpies i Puig, 1923, Barcelona. Mestre de la pintura matèrica, làtex, sorres, pólvora de colors sobris com ocres i grisos que el convertiren en una icona universal.